La cursa Sant Jaumenca és un dels esdeveniments esportius més famosos del poble de Premià de Dalt. Per tercer any, el lloc escollit per ser el punt de començament d'una cursa de 5 quilòmetres de recorregut va ser el pati de la Societat Cultural Sant Jaume. El divendres, els participants van recollir el seu dorsal i el seu xip per a poder disputar la cursa i el dissabte, a 2:15, va començar la Sant Jaumenca Kids i mitja hora més tard, la resta de categories. La cursa es va centrar en el pas pels principals carrers del nucli antic i respecte a l'any anterior, el desnivell només va ser de 50 metres per tal d'aconseguir uns recorreguts més fàcils de seguir pel públic amb l'objectiu d'aconseguir molta animació. Qui més va animar va ser un grup de percussionistes que es trobava a l'última curva que van estar tocant durant una bona estona pels corredors just abans de l'esprint final. Els corredors van disposar en tot moment de servei de guarda-roba, de banys i dutxes de les instal·lacions del Sant Jaume, servei de físios al finalitzar la prova i avituallament a l'arribada, a més de rebre la bossa del corredor com a regal amb roba, descomptes en productes, menjar, beguda i moltes coses més. Tot això per només 10 euros i, a més, després de la cursa i abans del lliurament de premis, els corredors van gaudir merescudament d'un càtering molt complet. L'acte va acabar amb el lliurament de premis de les diferents categories, la femenina, la masculina, la sub-21, la de veterans i algunes subcategories. Més de 200 corredors van participar en aquesta edició del Sant Jaumenca 2016 i, sens dubte, tots ells van passar-ho molt bé, però només alguns van guanyar.